Benvingudes i benvinguts a La Maraldina, el viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda. Fa setmanes que anunciem un sorteig d'uns llibres. Doncs ha arribat el dia. Convoquem 3 sortejos. Un de Twitter, un d'Instagram i un altre a través del correu electrònic. Què hi podeu guanyar? Un lot de 2 llibres format per La meva Cristina i altres contes, publicat per Edicions 62, i un exemplar preciós, molt bonic de Viatges i flors, editat per Nòrdica Libros i amb il·lustracions de Bernat Comran. Com ho heu de fer si voleu participar? Doncs podeu participar en els 3 sortejos, així teniu més oportunitats. Però, és clar, si sou dels afortunats, que ja us ha tocat, no us tocarà en un altre dels concursos en els quals hagueu participat. A Twitter i a Instagram hi trobareu les instruccions per participar-hi i si voleu participar per mail, ens heu d'escriure un correu a lamaraldina@hotmail.com i ens heu de dir que voleu participar i també fer algun comentari sobre l'obra de Rodoreda o bé sobre el nostre podcast. Per participar-hi teniu temps fins al pròxim dilluns, el dia 14 de novembre de 2022 a les 8 del vespre. I així doncs, nosaltres ara comencem i ho fem amb la segona entrevista del nostre podcast. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Doncs ja hem entrat a la Maraldina i avui, després de caure pel pou que hi ha al capdamunt de la muntanya, hem anat a parar als jardins. Els jardins que hi ha al centre de Barcelona, al barri del Raval, que porten el nom de Mercè Rodoreda. Són al fons de la Casa de la Convalescència, on hi ha ara la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. I és aquí on ens trobem amb Maria Àngela Vilallonga. Aquí, de ben segur, coneixereu perquè va ser consellera de Cultura als anys 2019 i 2020. Només veure-la, la saludem de lluny i ella també ens saluda a nosaltres. I li fem la primera pregunta que fem a tothom que participa en el nostre podcast, que és: Maria Àngela, si sents la paraula La Maraldina, què t'evoca? En què et fa pensar? De bon començament el trobo un nom preciós, Maraldina. Sona bé, té una harmonia que m'agrada. I després m'evoca, esclar, la mort i la primavera, la muntanya, el pou. Evidentment, si jo he d'evocar una muntanya, llavors evoco Romanyà de la Selva, que és la meva muntanya màgica de la meva zona. Jo vaig néixer a Llagostera i Romanyà de la Selva era el lloc on anàvem a fer berenades, d'excursió, a les fonts. En conseqüència m'evoca Romanyà de la Selva, sí. I el pou de la Maraldina evoca també el pou que teníem al jardí del Senyal Vell. Maria Àngela Vilallonga ha format part de la Junta i dels òrgans de govern de moltes institucions, per exemple, de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Institució de les Lletres Catalanes, de la Fundació Prudenci Bertrana. És catedràtica emèrita de Filologia Llatina de la Universitat de Barcelona i l'any 1983 va fer la seva lectura de la tesi doctoral dedicada a Jeroni Pau, el màxim representant de l'humanisme català, sota la direcció de Francisco Rico. Al llarg de la seva carrera ha investigat sobre literatura llatina, en especial d'època renaixentista, però també ha entrat en la relació que hi ha entre els clàssics i la literatura catalana. En aquest sentit, ha aprofundit en la vida,
i en l'obra de Mercè Rodoreda, autora de la qual ha publicat diversos treballs i a la qual, atenció, va conèixer en l'etapa de la vida de l'escriptora en la qual ella ja vivia a Romanyà de la Selva. Es dona la circumstància que l'any 84, després d'haver llegit la tesi doctoral i després ja de la mort de Rodoreda, ella i el seu marit van comprar la casa de l'amiga de Mercè Rodoreda, de Carme Manrúbia. Es tracta de la casa que tant Manrúbia com Rodoreda van batejar amb el nom del Senyal i que Vilallonga va rebatejar amb el nom de El Senyal Vell. I és el lloc on Rodoreda va escriure alguna de les seves obres. Per exemple, va acabar-hi Mirall trencat. Després, Rodoreda va habitar la casa del costat, que s'havia fet construir justament molt a la vora de la que tenia Carme Manrúbia. Maria Àngela Vilallonga ha cultivat altres facetes del coneixement. Per exemple, a partir del 2004 va ser nomenada directora de la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada Carles Fages de Climent, que vincula literatura i paisatge, que és un aspecte que li interessa molt. Amb ella parlem de moltes coses, de com va conèixer Rodoreda, de qui era Carme Manrúbia, però també de la relació entre Rodoreda i els clàssics. I per no fer-ho d'una manera així excessivament general, perquè és, ja ho sabeu, un tema amplíssim, del qual se n'han escrit monografies immenses, se n'han fet simposis, volíem prendre una novel·la concreta i hem agafat Quanta guerra, que va ser publicada l'any 1980. I la posarem en relació amb l'Ase d'Or de Poleu, que fa ben poc Vilallonga ha fet un escrit, un article acadèmic on ressegueix aquesta relació, la relació entre Quanta guerra i l'Ase d'Or de Poleu. Per això preguntem a la nostra entrevistada des de quan Rodoreda s'interessa pels clàssics. Jo crec que ja li ve de lluny, des de molt joveneta, però realment quan ella s'interessa fort pels clàssics és quan és a París i comença a escriure la poesia. Hem de recordar que el món d'Ulisses és una de les parts importants del seu recull poètic que no va arribar a publicar mai. Sí que va enviar poemes als Jocs Florals de l'exili, dels quals va guanyar tants jocs com per poder ser declarada mestra en gai saber. I, per tant, tot el món de l'Odissea, el món dels personatges antics, dels mites, el món dels autors clàssics, és ben present en la seva obra des del començament. Recordo un moment a Paràlisi, un dels contes de Semblava de Seda i altres contes, en el qual cita un fragment de Plutarc. Ella en aquells moments és a Ginebra, perquè Paràlisi és un conte que passa a Ginebra, i allà hi ha aquesta citació llarga també. En fi, que penso que Rodoreda és una dona instruïda, ha llegit molt, ja va començar amb l'avi, que li va fer conèixer la literatura catalana, però que després, tenint de company l'Armand Obiols, que era un gran coneixedor de la literatura, també va ella enriquir el seu bagatge cultural. I els clàssics els va conèixer bé, perquè tot el que escriu sobre els clàssics o amb la inspiració dels clàssics o partint dels clàssics és molt bo, molt bo. I les metamorfosis és una de les seves característiques en les seves obres. Hem de pensar en la Salamandra, la meva Cristina, també l'Adrià de Quanta guerra, amb aquesta relació que jo hi vaig trobar amb l'Ase d'Or de Poleu, que no s'havia vist mai. En fi, em va agradar de poder escriure aquest treball sobre aquesta relació amb una obra que no és tan coneguda entre els autors catalans, com a mínim en la influència que ha tingut en els autors catalans. Per tant, m'agrada que Rodoreda pugui haver llegit l'Ase d'Or de Poleu, del qual ella diu el meravellós Ase d'Or, el pròleg de Mirall trencat, quan parla dels tres autors que
que són per ella els referents en la qüestió de les metamorfosis, hi posa Ovidi, hi posa Kafka, hi posa Apuleu. Això ja és sorprenent de bon començament. I és per aquest motiu que quan vaig llegir aquell pròleg, i com que sóc una enamorada de Mercè Rodoreda i em passo el dia llegint Mercè Rodoreda entre d'altres autors, m'anava burxant aquesta idea perquè el meravellós Ase d'Or, perquè Apuleu, on és que ella va traslladar aquesta influència d'Apuleu que hi havia de ser. I rellegint les obres de Rodoreda vaig pensar que Quanta guerra era la novel·la d'Apuleu. Agafem la novel·la Quanta guerra i comencem a llegir-ne el pròleg. Quanta guerra va néixer una tarda al vestíbul de l'antic Publicinema, on havia entrat a mirar les fotos de la pel·lícula que estaven passant, el manuscrit trobat a Saragossa del director polonès Haas. Cada fotografia, cada paisatge, cada expressió en el rostre dels actors eren una pura meravella. Una de les pel·lícules més originals, més poètiques, més extraordinàriament fora del món que mai havia vist. Passeig de Gràcia amunt pensava, si jo no podria fer una novel·la que arribés al grau de poesia i de misteri del manuscrit trobat a Saragossa. Aquest és el començament del pròleg de Quanta guerra. Un pròleg on Rodoreda diu que ha posat unes cartes en l'aire. No totes, no ha donat totes les pistes. Segons Maria Àngela Vilallonga, una de les cartes que amaga és la relació, aquesta relació entre el viatge iniciàtic d'Adrià Guinart a Quanta guerra i el viatge iniciàtic del protagonista de l'Ase d'Or d'Apuleu. Així doncs, escoltem què ens diu sobre aquesta relació. És un jove, igual que el Luci de la novel·la d'Apuleu, que té aquesta característica, que és la curiositat, que és una característica molt literària i que en l'antiguitat els déus castigaven. Per ser massa curiosos, els humans a vegades eren castigats precisament amb una metamorfosi dolenta, perquè no totes les metamorfosis són bones. I és el cas de Luci. Luci és un noi jove que és molt curiós i sap que hi ha una bruixa que amb unes pòcimes converteix a les persones en animals. Llavors ell volia ser convertit en ocell, volia provar en la seva pròpia carn què era això de ser transformat en un animal, i volia ser ocell. Aconsegueix que la minyona d'aquesta bruixa li dongui una pòcima, però aquesta pòcima fa que aquest pobre noi, en comptes de ser convertit en ocell, sigui convertit en ase. I aquest és l'itinerari que segueix Luci després de ser convertit en ase fins a arribar a tornar a ser amb la seva forma humana anterior. Però, com diu Ovidi, a cadascun dels humans que són transformats en alguna cosa, mens antiqua manet, la ment, la manera de ser anterior, roman. Per tant, aquest ase Luci o Luci ase no és un ase qualsevol, no és un ase normal i corrent, sinó que és un ase intel·ligent. Exacte, és un ase persona i pateix i té tots els sentiments que tindria el Luci jove si pogués viure totes les vivències que viu sent ase, que no les podria viure. Per tant, la curiositat ja la satisfà sent ase. El que passa que a ell li hauria agradat més ser ocell per sobrevolar i no haver de viure escenes i episodis tan cruents com els que va viure. Aquest és un paral·lelisme, penso, amb Adrià Guinart, que també va a la guerra, no se sap ben bé per què va a la guerra, sinó que va a la guerra perquè és curiós, perquè vol experimentar en pròpia pell què passa en una guerra. I en aquest anar a la guerra, fins que torna a casa seva, experimenta tota una sèrie de dificultats molt grans, passa per moments terribles al llarg de la novel·la, passa per moments bons, en definitiva aprèn i satisfà també la seva curiositat i torna a casa més coneixedor de la condició humana. En realitat
acaben tots dos sent més coneixedors de la condició humana i del món. Per Vilallonga, al final de les dues obres, amb tanta simbologia, ja ho sabeu, religiosa, tant a l'Asa d'Or com a Quanta guerra, doncs deia que al final d'aquestes dues obres, per ella, està relacionat. A més, també ens diu que en el text de Rodoreda se'ns hi diu que quan l'Adrià es defensa, tira guitzes, i ella diu que això és una paraula que només s'utilitza quan es parla dels cavalls o dels ases, i això podria ser ben bé una pista que en la construcció d'Adrià Guinart un dels materials emprats per Rodoreda va ser precisament el Luci de Poleu. Però esclar, hi ha un altre personatge que també s'entrecreua aquí. A la novel·la, Quanta guerra, Adrià diu que té un atac al front i que la seva mare, quan l'ha de renyar, quan es porta malament, li diu ets un Caín. Doncs bé, Mercè Rodoreda aquí hi posa una altra novel·la coneguda, una novel·la important, d'una altra tradició literàriament diferent, que és aquesta gràcia que té d'anar encavalcant unes cultures, unes tradicions literàries amb unes altres. Això ve del Demian de Hermann Hesse, que és una novel·la també que explica un viatge iniciàtic. És a dir, que la novel·la de Hermann Hesse creuada amb la novel·la de Poleu, penso jo que donen aquesta obra de Mercè Rodoreda que va escriure, que és la darrera novel·la que ella va escriure. A més, és una mica com el seu testament literari. Mercè Rodoreda va escriure Quanta guerra a Romanyà de la Selva, a la Serra de les Gavarres. Va ser a finals dels 70, precisament en una casa que té molt a veure amb l'obra, i és una casa que es deia El Senyal. Esclar, el Senyal, es diu El Senyal la casa perquè és el senyal que portava Caín al front. I això m'ho van explicar elles, no ho dic perquè m'ho hagi inventat jo, que ja m'hauria agradat inventar-m'ho, però no, m'ho va explicar Carme Manrubia i Mercè Rodoreda un dia a casa dels meus pares a Llagostera. Em van explicar exactament això, que un dia eren a la sorra de una platja i que anaven buscant noms per la casa. Aquest, aquell altre, i els escrivien a la sorra. És molt literari, això? Però ella és el que m'ha explicat. Llavors ho escrivien a la sorra. I anar dient noms, al final van escriure El Senyal, perquè el senyal era el senyal de Caín, o de Caïm, diríem. Ella posa sempre Caín, a la novel·la, Mercè Rodoreda, doncs és el senyal de Caín, i en aquella casa hi havia persones que podien ser doncs, com Caín, que en realitat, si llegim Quanta guerra, veurem que el personatge de Caín és reivindicat com a un savi. Altra vegada, és a dir, l'Adrià porta el senyal de Caïm al front i Caïm és aquell que ha superat la curiositat, que ha sabut què era matar el seu germà. Ha sabut què era la mort, què era la crueltat, i hi ha tota una tradició que fa que Caïm sigui aquest personatge que sap més. És a dir, que tot està lligat. Doncs bé, en aquella casa també hi havia persones que sabien més que la resta dels mortals, perquè s'havien dedicat a pensar en la condició humana i a escriure què és l'ésser humà. Maria Àngela Vilallonga va conèixer Mercè Rodoreda i Carme Manrubia a començaments de la dècada dels 70. Va ser l'any 72 o el 73 que ella estava estudiant quart curs de carrera. En aquells moments ella estudiava Filologia Clàssica a la Universitat Autònoma de Barcelona i sobre aquest moment jo tenia molta curiositat per saber com es va produir. I les vaig conèixer a casa meva, a Llagostera, a casa dels meus pares, que tenien el meu pare era sastre i tenia una sastreria molt concorreguda, i com que el meu pare veia una mica cap on anava la sastreria, va decidir posar primer pret-a-porter, que en deien, sastreria d'aquesta industrial, i després una botiga així general de pantalons, de jerseis, etc. I com que era una botiga molt concorreguda, i Llagostera està als peus de Romanyà de la Selva,
Mercè Rodoreda i Carme Manrubia anaven a comprar Llagostera. I on anaven a comprar? A la botiga dels meus pares. La meva mare era una lectora impressionant. Ja havia llegit tot el que ella havia anat publicant. I va començar a parlar amb elles, esclar, eren unes clientes, però li va dir, és Mercè Rodoreda, sóc una gran lectora, es van fer amigues. Jo estudiava a Sant Cugat, a Bellaterra, i anava els caps de setmana, però vaig coincidir, la meva mare em va dir, és que te l'he de presentar perquè t'agradarà molt conèixer-la, i sí, la vaig conèixer, a totes dues juntes les vaig conèixer, i evidentment em van agradar molt. Elles em van fer com un qüestionari, sí, quan em van conèixer. I tu què fas? I on ets? Jo estudiava clàssiques a l'Autònoma. I em van sotmetre a tot un qüestionari. I llavors, què llegeixes, què estudies? En aquells moments jo anava a classe d'oient de filosofia oriental. I què llegeixes? Ens ha fet llegir el Siddhartha de Hermann Hesse. I totes dues alhora em van dir, res, el Siddhartha res, el que has de llegir és Demian. I vaig comprar Demian i vaig llegir Demian. Al llarg de tota la conversa em venien moltes i moltes preguntes al cap. El cap em bullia de preguntes, per dir-ho així. I una de les que m'assaltaven era quin era el paper d'aquesta amiga de Carme Manrubia en la vida d'escriptora de Mercè Rodoreda. Ara et faré una gradació de persones que han tingut una influència en Mercè Rodoreda al llarg de la seva vida. El seu avi, és evident que sí, que la va tenir. Després, quan ella era a París, que escrivia poesia, que escrivia tots aquests... els mites els posava en vers, tenia una persona que l'ajudava, que era Carner. Hi ha tot aquell epistolari entre ells dos, a partir del qual pots veure de quina manera Carner l'ajudava a fer millor els versos. I per tant Carner, el seu avi, Carner, Armand Obiols, és evident que va tenir una influència també en la seva vida i en la seva obra. Era el primer lector de Mercè Rodoreda, i això ho saps tu molt bé, perquè acabes de publicar aquest volum a Final Estil. Armand Obiols, però tots es van anar morint. A la vida vas deixant moltes persones pel camí. I llavors, què fa Mercè Rodoreda? Se'n va a viure a Romanyà de la Selva amb Carme Manrubia. Carme Manrubia era una dona que havia viscut, que tenia un passat comú abans de la guerra, que s'havien conegut. Ella estava al comissariat de propaganda, la Carme Manrubia. Van recuperar aquella amistat antiga, juntament amb la de Susina Amat, la pintora, i una altra senyora que es deia Esther Floricurt. I totes quatre van anar a viure en aquesta casa que va crear Carme Manrubia. Va comprar la parcel·la i van fer la casa. Una casa que van anar construint casa i jardí, elles, sobretot Rodoreda i Manrubia, perquè el jardí i la casa tenen uns elements que són a la casa de Teresa Batllaura de Mirall Trencat. Això és una altra evidència que vaig veure quan era jo allà que havíem comprat la casa. Doncs bé, Carme Manrubia jo penso que va ser la seva mentora, posant en totes les cometes que vulguis, però que va fer la mateixa feina que havien fet l'avi, la seva infantesa, Carner, ja en l'obra literària, i Armand Obiols. Ja no en tenia cap, però tenia Carme Manrubia. I Carme Manrubia era una dona que tenia una gran capacitat intel·lectual i criteri. Sabia què li agradava, què era bo, què no era bo, i Carme Manrubia, a més, li va aportar una dimensió que segurament Mercè Rodoreda no tenia o no havia experimentat pel que fos, que era aquest moviment espiritual Rosa Creu. Esteu escoltant La Maraldina. Avui conversem amb Maria Àngela Vilallonga sobre Quanta guerra de Mercè Rodoreda. Tota la galeria de personatges que surten al llarg de l'obra són personatges estranys, inquietants, però al mateix temps atractius. Pere Ardèvol, Isabel, Eva... Maria Àngela Vilallonga explica en aquest article acadèmic que quan el text va arribar a les mans del seu editor, de Joan Sales, aquest va tenir una sensació de trobar-se davant d'un recull de contes, amb tants episodis un darrere de l'altre. Però ens diu que en una segona lectura
l'editor, com no podia ser d'una altra manera, va quedar fascinat. Però que costa d'entrar-hi, sí, que poder l'has de llegir 2 vegades, que és el que va fer Sales. A la segona vegada va trobar que era sensacional, explica. Doncs bé, s'ha de ser persistent, i Mercè Rodoreda no va escriure aquella novel·la perquè sí, sinó que volia explicar alguna cosa molt concreta, i jo penso que és aquest coneixement de l'ésser humà. Et coneixes a tu mateix quan vius una vida intensa, carregada de dificultats, que també és la que va viure ella, en definitiva. Però al final tornes a casa. On és casa, diu, al final de Mirall trencat. I tu què hi tens a dintre? Jardí o infern? Una mica de tot segons d'on bufa el vent. En fi, que ja en aquesta novel·la et descriu perfectament l'aprenentatge, el camí de la vida que vas fent, el camí de la vida que va fer ella, d'una manera al·legòrica, a través d'aquesta guerra que no existeix, perquè és una guerra de la qual se'n parla però no s'acaba de veure, ella ja ho diu, ella mateixa, cap batalla, però és que la vida és una guerra també. Li agraïm molt a Vilallonga que hagi volgut tenir aquesta conversa amb nosaltres, que ens hagi volgut explicar tot això. Però no podíem acabar aquesta entrevista sense demanar-li pel perfil de Mercè Rodoreda a Twitter, un perfil que, per cert, és molt exitós. I mireu què diu. I el compte de Twitter, sí. Mira, m'agrada contribuir a difondre l'obra de Mercè Rodoreda. I això que et deia del jovent, que estic contenta que ara aquests nois hagin posat en escena Quanta guerra, també estic contenta que molt jovent segueix aquest compte de Twitter, fins al punt que, com que Mercè Rodoreda és novel·la de selectivitat, és obra obligatòria de selectivitat, quan venen els exàmens de selectivitat, sí, li demanen a Mercè Rodoreda coses tan exòtiques com sortiràs demà a l'examen, ajuda'ns Mercè Rodoreda, fes un like si surts demà. Mira, és divertidíssim, però vaja, em fa il·lusió que ella no diu mai res, cap paraula que no sigui d'ella. Només posa una rosa quan li agrada alguna cosa, això sí, però no diu cap paraula que no sigui d'ella. I que hi hagi aquesta interacció amb el jovent, penso que és interessant. I ara sí que m'estic adonant, aquests últims dies, que el que necessita la gent és amor, perquè les frases amoroses que moltes vegades poso en el compte són les més estimades. Estem necessitats d'amor en aquests moments, Hi ha hagut moments de tot, però ara mateix, quan hi ha una frase amorosa, creu-me, arriba a 2.000 likes i no sé quants retuits, 2.000 likes, que vol dir que el veu moltíssima més gent, Sí, m'agrada fer això, el vaig començar el 2017, jo aquest compte, exacte, 2017, i no l'he deixat de fer mai. Fins i tot quan era consellera feia un tuit cada dia. Abans de ser consellera en feia 2. Després, quan vaig ser consellera només en podia fer un, però el feia cada dia. Però és que a mi m'agrada llegir Mercè Rodoreda i rellegir-la. Vam passar una tarda molt agradable als Jardins Mercè Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans. Vam conversar sobre moltes coses, sobre el viatge al poble de la por, sobre com era la casa del senyal. Però tot això, si us sembla, ho deixem per potser un altre episodi. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.